L'editorial esportiu ens deixa més que feliços. La prova més dura, espectacular i exigent del calendari mundial de motos aquàtiques, el Jet Ride, se celebra aquest any a l'Atlàntic brasiler amb 5 dels nostres en la seva caravana. 1.500 quilòmetres destrossant els motors per les costes de Brasil, 20 motos i 30 pilots en competició representant a 11 països diferents. 5 espanyols lluitant contra les estrelles de l'especialitat per portar-se el botí Canariño. Bàsicament, i perquè se'n facin una idea els nostres maresme esportistes, aquests són els 3 trets principals del Jet Ride, el Mundial de Motos d'aigua que s'ha guanyat amb el temps el merescut apel·latiu de Dakar del Mar per la seva duresa. Aquest dissabte s'ha donat el tret de sortida en la localitat paulista de Bertioga a la 9a edició d'una cita que s'ha passejat per països com Senegal, l'Uruguai o el Perú en edicions anteriors i que aquest any té com a escenari a les espectaculars costes brasileres. Malgrat la llunyania, ens en fem ressò per tal de refrendar l'esperit esportiu i fer força per aproximar alguna vegada cites de tan gran envergadura prop del Maresme. No cal dir, doncs, que al nostre programa sempre donarem suport a competicions com aquesta que combina proves de resistència, velocitat i habilitat. L'Armada espanyola té diferents nivells. En el primer estan Marco Antonio Vivanco, subcampió mundial, i Juanma Sáez, vigent campió d'Europa, que barallaran pel títol en F2, una moto en què els dos pilots s'alternen a la conducció. Després està Mari Carmen Ortiz, històrica pluricampiona mundial, que abandera l'equip espanyol, Solamet Mundo Bike, que el seu objectiu avui dia passa per acabar entre els 5 primers. La gran incògnita està en Amador Ferrer, l'altre gran campió que no ha pogut competir amb la seva millor moto, però que ja dona guerra en F2 al costat d'un grec. I finalment, un novençà com Tomàs Rosillo, que ve a agafar experiència en l'elit. Ara caldrà esperar si l'alumne superarà el mestre, com és sovint costum.